A continuació, us anem a contar un conte amb música, anomenat Pere i el Llop. Els personatges són Pere, l'avi, un pardalet, l'ànec, el gat, un grup de caçadors i el llop. Cadascun d'aquests personatges hi està representat per un instrument de l'orquestra. Pere, pel quartet de cordes. L'avi, pel fagot. El pardal, per la flauta. L'ànec, per l'oboè. El gat, pel clarinet en registre greu. Els caçadors, per quasi tota l'orquestra. Els tirs de fusell, pels timbals i el bombo. I el llop, per tres trompes. Una vegada heu conegut a tots els protagonistes, anem a contar-vos ja la història de Pere i el llop. Un bonic matí, Pere va obrir la reixa del jardí de sa casa i va eixir a l'ample i verd prat. Sobre la branca més alta d'un frondós arbre, es va posar un pardalet que quan va veure Pere va refilar amb alegria. Bon dia, Pere! Per així tot està tranquil. Thank you.
Aviat va aparèixer un ànec remenant el cul. Quan va veure que Pere no havia tancat la reixa, es va posar content i va decidir fer un capbussó en la profunda i solejada bassa. Va veure l'ànec, el pardalet va baixar de l'arbre i es va posar al seu costat en la gespa encollint les espatlles. Quina classe d'au ets tu, va dir, que no saps volar? L'ànec va respondre, quina classe d'au ets tu, que no saps nadar? I es va capbussar en la bassa. I així van seguir discutint, l'ànec nedant en l'estany i el pardal fent salteig a la vora. De sobte, alguna cosa va traure la mirada de Pere. Era un gat que s'esmunyia sobre la gespa. El gat pensava dintre seu. El pardal està ocupat discutint amb l'ànec, a veure si l'atrapa. Llavors, va començar a apropar-se amb molta cautela. Compte, va dir Pere, i a l'instant el pardal va volar fins l'arbre. Mentrestant, l'ànec clacava colèricament al gat. Això sí, des del centre de l'estany, és clar. El gat voltava i voltava entorn de l'arbre i pensava, valdrà la pena grimpar tan alt? Quan jo plegui, el pardal haurà volat. En aquell moment, va eixir l'avi. Estava disgustat perquè Pere se n'havia anat al camp. El prat és un lloc perillós, Pere, va dir.
Què faries si vingués un llop del bosc? Pere no va fer cas de les paraules de l'avi. Els xiquets com ell no tenen por dels llops. Però l'avi va agafar Pere de la mà, el va portar a la casa i va tancar la reixa amb clau. Acabaven d'entrar quan va eixir del bosc un gran llop gris. D'un salt, el gat es va enfilar per l'arbre. I l'anet, atemorit, va eixir precipitadament de l'estany sense deixar de clacar. Però córrer no li va servir per a res. No podia escapar de les garres del llop. El llop s'apropava. S'apropava. Quasi l'havia atrapat. Fins que el va agafar i d'un mos se'l va engolir.
Així doncs, la situació era aquesta. El gat, assegut en una branca de l'arbre. El pardal, posat en un altre. Això sí, no molt prop del gat. I el llop voltava i voltava entorn de l'arbre, mirant els dos amb ulls golafres. Mentrestant, Pere, darrere de la reixa, sense cap temor, contemplava tot el que estava ocorrent. De sobte va córrer cap a la casa, va agafar una corda gruixuda i a correcuita va tornar i va pujar a la tàpia de pedra. Una de les branques de l'arbre, al voltant del qual girava el llop, passava a prop del mur. Aferrant-se a la branca, Pere va pujar a l'arbre. Llavors li va dir al pardal: revola entorn del cap del llop, però ves amb compte, que no t'agafi. El pardal quasi tocava amb les ales el cap del llop, el qual, furiós, mossegava a un costat i a l'altre. Quant el molestava aquell pardal i quines ganes tenia d'atrapar-lo. Però el pardal era molt astut i el llop no va poder fer-li res. Mentrestant, Pere havia fet un llaç amb la corda i la deixava caure suaument.
fins a embolicar-la a la cua del llop. Després, va estirar amb totes les seues forces. Quan es va sentir atrapat, el llop va començar a saltar desesperadament, mentre tractava de deslligar-se. Però Pere havia lligat l'altre extrem de la corda a l'arbre. I els salts del llop només aconseguien atrapar-lo encara més. Va ser en aquell moment quan van eixir del bosc els caçadors. Seguien les petjades del llop mentre disparaven i cridaven. Des de l'arbre, Pere va cridar: "No dispareu, per favor! El pardal i jo hem atrapat el llop! Ajudeu-nos a portar-lo al zoològic!" I cap allà anaven. Imagineu la processó triomfal. Al front, Pere.
Darrere d'ell, els caçadors que arrossegaven el llop. Tancant la comitiva, l'avi i el gat. L'avi movia el cap com si digués: tot ha estat molt bé, però què haguera passat si Pere no hagués atrapat el llop? Sobre, voltejava el pardalet que piulava en goig. Que astuts que són Pere i jo, mireu el que m'atrapa. Si escolteu amb atenció, podreu sentir l'ànec, ja que amb les presses, el llop l'havia engolit viu.